És que creus que gaudisc amb la meua grandària o amb el meu pes? Penses que és fàcil moure'm en aquest lloc, fosc i estret? He llegit alguns titulars en què em diuen monstre. Monstre! Més de 10.000 tones de tovalloletes i residus que em fan sentir el major rebuig mai vist. I és cert. Sóc el major rebuig mai vist. Però qui m'alimenta? Segur que jo sóc el monstre? Tovalloletes, compreses, tampons i bastonets, no els tires al vàter. Tira'ls a la paperera. Evita el residu. Recicla el residu. Diputació de València. Àrea de Medi Ambient.